El paratge natural de la Font del Vals, a cavall de Casserres i Gironella, ha acollit una nova edició de la trobada Ve de Gust, un maridatge entre productes agroalimentaris, vins i cultura. Els visitants podien adquirir tíquets per degustar diferents productes artesanals fets a la comarca i combinar-ho amb una copa de vi dels 6 cellers presents enguany a la mostra. La trobada l'organitza des de fa 3 temporades l'Associació Cultural de la Font del Vals, voluntaris que de manera altruista i sense cobrar ni un euro més enllà dels necessaris per cobrir despeses, coordinen i fan possible la trobada entre productors agroalimentaris i cellers catalans. Enguany han tingut la implicació dels botiguers de Gironella per atraure major nombre de visitants a través del sorteig de productes. L'oferta de la mostra es completava amb tallers infantils i música en directe en un paratge que convida a relaxar-se i gaudir de l'oferta gastronòmica i cultural. Cada any ja la gent sap que té una cita amb nosaltres aquí a la Ve de Gust i en el sentit que també els participants, els elaboradors, els cellers, doncs estan molt contents cada cop de venir. A més, un altre aspecte que intentem treballar des de l'organització és implicar al màxim possible la gent del poble amb aquesta mostra. Per exemple, aquest any els comerços van participar fent uns sortejos amb els seus clients, d'uns premis que sortegem avui aquí. Després, el tema musical també és un tema que per nosaltres és molt important, tant la música, les arts, potser en una altra edició farem arts escèniques o ja ho veurem, però el tema aquest, que hi hagi bona música de qualitat i bons productes. Al Berguedà no hi ha, de moment, cellers autòctons de qualitat i per això, ja des de la primera edició, es convida diferents productors de vins a la mostra. Amb una rotació anual per permetre una àmplia representació del sector vitivinícola, la consolidació de la mostra Ve de Gust al calendari de la Catalunya Central ha provocat que molts cellers vulguin repetir la seva presència a la fira, contents amb el resultat obtingut. Sí, és com tot, no? Quan les coses comencen, potser, clar, la gent ha de fer un acte de fe per creure i perquè encara no ho veu, però ara que la mostra té tant d'èxit, que tanta gent vol venir, que realment hi ha molts visitants, doncs ens hem trobat amb alguns cellers que volen repetir cada any, no? El que passa és que com que anem fent una mica rotatiu perquè la gent conegui nous vins, doncs, variem cada any els cellers. Més d'un miler de visitants anuals i la combinació de bons productes alimentaris, bons cellers i acompanyament musical de qualitat han convertit Mostra Ve de Gust en tot un referent i una cita obligada a cavall de juny i juliol. Més informació a la pàgina de l'Associació Cultural de la Font del Vals.